que la Rambla és viva, que la Rambla és dinàmica i que es transforma al ritme que també ho fa la ciutat. Però que tots érem conscients que en els darrers anys doncs, aquesta Rambla havia anat produint, no, havia anat tenint un procés de desdibuix, no, que precisament derivava cap a un monocultiu d'usos que no garantia precisament aquella recuperació o aquell convit a la ciutadania doncs, a fer-se la seva. No? Per tant, aquest repte de recuperar aquesta essència de la Rambla i fer-ho, no, doncs, tenim present que allò que passa a la Rambla impacta tota la ciutat, que no és una intervenció concreta, específica, no, de qualsevol barri, sinó que és el centre, és el cor de la nostra ciutat, requeria un concurs diferent. Un concurs, en aquest cas, com, doncs, com el que s'ha fet, que incorporés, que estigués a l'alçada precisament de la dimensió simbòlica, física i emocional que té la Rambla.